14a pregunta, registre d'entrada 758/15, relativa a privatització d'AENA, que formula el diputat, el senyor David Abril i Herbàs, del grup parlamentari MES. Té la paraula, senyor diputat. Sí, bon dia a totes i a tots. Bon dia, conseller. Ni mos satisfà la resposta que li han donat al nostre company sobre la privatització d'AENA, perquè vull recordar que en aquest Parlament hem aprovat resolucions en contra d'aquesta privatització, que ara vostè ens vol vendre com una qüestió de modernitat, i ni mos satisfà tampoc la resposta a la primera autopregunta que s'han fet avui sobre el comitè de rutes. Anant al comitè de rutes en nom de les Illes Balears avui és com anar a prendre té amb el personal d'AENA, perquè s'ha desplaçat el centre de decisions amb aquest procés de privatització. Estem davant del procés de privatització més bèstia dels darrers 15 anys. M'ho hem d'anar en els temps d'Aznar. I això, a més, implica un doble espoli. Un espoli en el conjunt de la ciutadania en la venda d'una empresa que, a part de ser rendible, 1.800 milions d'euros dins 2014, era de tots i ara serà d'uns pocs, que a més se malven, perquè val 30.000 milions el que s'ha tret a oferta pública d'accions i se ven per 4.000 milions. I això que se va aturar el procés el mes de desembre. I a més és un doble espoli per les Illes Balears, que a més perdem la capacitat de decidir sobre els nostres aeroports, que sobre això també tenim moltíssimes resolucions aprovades en aquest Parlament. Per això la nostra pregunta és molt simple. Què han fet o què pensen fer per aturar aquest desbarat, senyor conseller? Té la paraula el representant del govern per respondre, senyor conseller. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor diputat, han fet molt més, ja li he recordat, del que van fer vostès quan el govern de la passada legislatura volia malvendre AENA i volia, no en una entrada de capital privat, sinó malvendre aquesta empresa. Miri, jo li diré, i hem estat sempre molt clars, nosaltres defensam la cogestió, nosaltres defensam la creació d'una autoritat aeroportuària, independentment que hi hagi entrada de capital privat o no. Això ja li han recordat. I per una altra part, li diré el mateix que he comentat abans, és a dir, l'entrada d'aquest capital privat, si a més tenim entitats i empresaris turístics de les illes, defensaran els nostres interessos de la mateixa manera que nosaltres ho feim, que hem aconseguit tot el que no s'havia aconseguit mai en temes aeroportuaris i seguirem fent feina amb aquestes eines que vostès ja tenien i no ho varen fer servir mai. Moltes gràcies. Miri, senyor conseller, no mos venguin motos. Vull dir, és que això, que com que hi haurà empresaris d'origen balear, però el capital no té pàtria, ens anirà bé tots, és com dir que com que hi ha diputats del Partit Popular, perquè supos que n'hi ha, que han comprat accions d'AENA, és un bon negoci. Aquest Parlament té capacitat de control sobre el que passa amb els nostres aeroports. Això és vendre una moto a la ciutadania, i el que ha passat amb AENA està molt clar. És un robatori i és un espoli, i vostès l'han acompanyat. Per què no han fet com Canàries, que ha demanat el manco per dignitat i perquè sap el que representen els aeroports amb importància per a la seva comunitat, la suspensió cautelar d'aquest procés de privatització? Per què no han agafat l'Estatut, aquí duc una versió 2.0 de l'Estatut d'autonomia, aquesta norma que ens fan firmar aquí, prometre, jurar, el que sigui, i és molt clara. Diu article 32, competències executives, el mateix article que perquè fa l'Estatut de Canàries han fet servir ells. Ports i aeroports en qualificació d'interès general, quan l'Estat no se'n reservi la gestió, podrien demanar la competència. Amb això hi ha base per demanar, per aturar aquest procés de privatització sigués dignitat, però han fet servir aquesta versió 2.0 de l'Estatut de la nostra màxima norma, ben igual que amb el finançament, que amb les estatutàries i que amb el règim especial. Està molt clar el que han fet amb AENA, és deixar el poble de banda i governar per...